Va sorprendre una notícia que a primera vista podria semblar insòlita. A Mèxic, el Tribunal Suprem de Justícia de la Nació analitzarà la possibilitat de reconèixer les abelles com a subjectes de drets. Allò que per alguns podria sonar exagerat o fins i tot anecdòtic, en realitat obre un dels debats més rellevants del nostre temps. Com ens hem de relacionar amb la natura i quines eines jurídiques són necessàries per protegir-la davant les creixents amenaces que afronta. La decisió del màxim tribunal marca un moment sense precedents en la història jurídica i ambiental de Mèxic. Més enllà de la resolució que finalment adopti, el simple fet que aquest debat arribi al Tribunal Suprem convida a reflexionar sobre la manera com entenem la nostra relació amb el món natural. El cas ha estat impulsat per comunitats maies de Copelchen a l'estat de Campeche, Mèxic, que durant anys han alertat sobre els efectes de l'ús intensiu de plaguicides, l'expansió dels monocultius i altres activitats que han provocat una preocupant disminució de les poblacions d'abelles. La seva demanda no es limita a protegir una activitat econòmica com la producció de mel, planteja reconèixer que aquests pol·linitzadors tenen un valor intrínsec i que, per aquest motiu, mereixen una protecció jurídica pròpia. En aquest context, adquireix una especial rellevància l'abella melipona, Melipona veitxei, coneguda pel poble maia com a Xunancab, la senyora abella. Es tracta d'una espècie autòctona que, a diferència de l'abella europea, utilitza en l'apicultura comercial, no té un fibló funcional i, per tant, és completament inofensiva per a les persones. Produeix quantitats més reduïdes de mel, 1 o 2 litres per colònia a l'any, davant dels més de 20 litres que pot produir l'abella europea. Però aquesta és molt més preciada per les seves propietats nutritives i medicinals. Des d'època prehispànica, les comunitats maies l'han creada en meliponaris tradicionals i han transmès de generació en generació els coneixements necessaris per a la seva cura. La melipona no només forma part del patrimoni biocultural de la península de Yucatán, sinó que també exerceix una funció essencial en la pol·linització de nombroses espècies de plantes autòctones, contribuint a l'equilibri dels ecosistemes i a la conservació de la biodiversitat. El debat que avui arriba al Tribunal Suprem representa un canvi profund en la manera d'entendre el dret ambiental. Tradicionalment, la legislació protegeix la natura perquè d'ella depèn el benestar humà. El plantejament actual va un pas més enllà perquè proposa reconèixer que determinats éssers vius puguin ser considerats subjectes de drets, de manera que la seva protecció no depengui únicament dels interessos de les persones, sinó també del valor que tenen per si mateixos. No es tracta d'una idea aïllada. En diversos països ja existeixen precedents en què rius, boscos i altres ecosistemes han estat reconeguts com a subjectes de drets com l'objectiu d'enfortir-ne la protecció davant la degradació ambiental. Mèxic té ara l'oportunitat d'ampliar aquesta reflexió cap a una espècie la importància de la qual és indiscutible. Les abelles són responsables de la pol·linització d'una gran part de les plantes silvestres i de nombrosos conreus que formen part de la nostra alimentació. S'estima que a prop del 75% dels cultius destinats al consum humà depenen, almenys en part, de la pol·linització realitzada pels insectes, essent les abelles les principals protagonistes. Sense elles, disminuiria la producció de fruites, hortalisses, llavors i altres aliments, mentre que molts ecosistemes perdrien la seva capacitat de regeneració. La seva desaparició tindria conseqüències ecològiques, econòmiques i socials d'una enorme magnitud. A la península de Yucatán, on la meliponicultura constitueix una pràctica ancestral profundament vinculada a la cosmovisió maia, aquest debat adquireix un significat encara més gran. No només està en perill la supervivència d'una espècie, sinó també la preservació d'un coneixement tradicional, d'una manera d'entendre la natura basada en el respecte i la convivència i d'un patrimoni cultural que ha perdurat durant segles. Potser la contribució més important d'aquest cas no es troba únicament en la decisió que adopti el Tribunal Suprem, sinó en l'oportunitat que es brinda per qüestionar-nos quin lloc ocupem dins la natura. Durant segles ens n'hem considerat els amos i administradors, quan en realitat només som una espècie més dins d'una complexa xarxa de vida de la qual depenem. Les abelles no entenen de lleis, tribunals ni drets.
Tanmateix, el seu treball silenciós sosté una part essencial de la biodiversitat i dels aliments que arriben a la nostra taula. Potser el reconeixement jurídic que avui es debat no és tant per elles com per a nosaltres. Un recordatori que l'això que es diu progrés no pot continuar construint-se a costa de destruir allò que fa possible la vida. Si aquest debat aconsegueix que entenguem que protegir les abelles també significa protegir la nostra pròpia existència i la de les generacions futures, aleshores haurà transcendit l'àmbit dels tribunals per convertir-se en una lliçó de responsabilitat, d'humilitat i de respecte envers la natura.